El barri de Diagonal Mar i el Front Marítim tindrà el passeig que tant esperava. La valorem molt perquè és una reivindicació que ja fa 12 anys que l'estem reivindicant i pensem que és molt necessari per lo que és la ciutat de Barcelona i lo que és el Front Marítim i tot el seu litoral. Han començat les obres per remodelar el passeig marítim i millorar la connectivitat per a vianants amb el passeig marítim del Bogatell. El projecte vol donar continuïtat al traçat de Bogatell i fer-lo arribar fins al carrer de Bac de Roda. Els treballs s'estan fent a partir de la base nàutica a l'altura del carrer de Bilbao. Hem de mantenir la secció, per dir-ho d'alguna manera, que ve des de la Vila Olímpica. No es podrà fer exactament igual perquè la distància que hi ha entre la platja i el lateral de la ronda doncs a vegades és més ample i a vegades és més estret, però el que sí que hi ha d'haver és una certa continuïtat de recorregut verd i sobretot, que és el que treballarem d'aquí a final de legislatura, el que creiem que és important és de poder establir un recorregut ciclista i un recorregut per persones que van a peu o corren separat. S'ampliarà l'espai de passeig per als vianants i es farà un nou itinerari ciclista. El carril bici serà més recte i sense la mitgera que separa actualment els dos sentits de la marxa. A més, es renovarà l'enllumenat i el mobiliari urbà i s'implantarà xarxa wifi. Els treballs de reforma s'enllestiran d'aquí a 6 mesos i suposaran una inversió d'1.395.000 euros.